Benvingudes i benvinguts aquí a Bocanor. És la segona vegada que venim aquí a la sala d'actes i aquesta segona ocasió és especial perquè estem tancant els actes d'aquest 20è aniversari. Les jam sessions són trobades de músics que els agrada tocar en directe i que a través d'improvisar i de jugar i de fer covers i de provar coses estranyes, musicalment parlant, doncs aprenen, es diverteixen, juguen, coneixen altres músics i neixen projectes fruit d'aquestes jam sessions. Amb tots vosaltres, Reset Reset!